Bé, gràcies a tots per estar present. Estic molt content que avui hi hagi bona part de la nostra militància amb un congrés extraordinari, un congrés preparatori del que són les properes eleccions generals. Avui és un dia important, els liberals comencem a caminar plegats cap a aquesta campanya electoral. Amb aquest congrés preparatori de les eleccions generals iniciem uns mesos intensos, un camí que ens portarà davant dels electors perquè ells decideixin quina direcció ha d'emprendre aquest país. I a ells els hi correspondrà triar entre continuar aturats davant dels grans reptes que el país ha d'afrontar o canviar de direcció. Perquè vulguem o no, els reptes els tindrem. De fet, ja els tenim al davant. Amb el conjunt d'incertituds que suposen i amb les amenaces també que impliquen en moltes ocasions. Però també, i això és el més important, amb les grans oportunitats que sempre cal trobar en els canvis. Oportunitats per créixer, oportunitats per millorar, oportunitats per fer les coses de forma diferent com a país i com a societat. En pocs mesos, les andorranes i els andorrans haurem de fer una tria fonamental i els liberals haurem de treballar de valent per proposar una opció creïble, compromesa i responsable amb Andorra. Un projecte que transmeti el que sempre ha estat el nostre ADN polític, capacitat de treball per fer les coses i fer avançar el país, compromís i determinació per prendre decisions valentes, liderar conjuntament amb els motors socioeconòmics les reformes profundes que el país requereix per l'economia i la societat. I sobretot, una opció de diàleg que no divideixi la societat com s'ha intentat fer durant els darrers 7 anys. En oposició al que nosaltres proposarem, els ciutadans també trobaran una opció que vol tornar a governar pensant per uns pocs, maquillant amb discursos buits el fracàs dels canvis que van prometre. Jo vull pel meu país un projecte de futur. Jo us demano que siguem capaços de convèncer l'elector que el projecte que Andorra es mereix som nosaltres. Arribarà la campanya i haurem d'afrontar i confrontar projectes, però també haurem de combatre altres coses. Essencialment, una cosa que s'ha posat molt de moda darrerament, que en són les fake news, falsos missatges contra nosaltres, intencionats i volguts, que només perseguiran un objectiu: desacreditar-nos, desanimar-nos i restar-nos credibilitat. Jo us demano que sigueu forts, que tingueu perseverança i no defalliu. Jo no ho faré. No ho faré si us tinc al meu costat, perquè junts som més forts. Junts hem de convèncer a tothom, qui ens vulgui escoltar, que el que nosaltres representem és la imatge real del que Andorra és avui. Junts podem redreçar el rumb d'un país ple d'oportunitats per als que es volen esforçar per trobar-les, perquè les oportunitats arriben a base de treball, sacrifici i esforç. Nosaltres som un projecte inconformista, que es vol esforçar per impulsar els canvis que Andorra necessita. Un país de valors, respecte i acollida, i sobretot de progrés. Aquesta idea l'hem intentat explicar i defensar amb la nova etapa que hem iniciat plegats, amb l'objectiu de construir un projecte inclusiu i integrador basat en el diàleg i, sobretot, en la transparència. Un projecte obert a tothom, vingui d'on vingui, sigui com sigui, es dediqui al que es dediqui, tingui l'edat que tingui, perquè aquí els liberals decidim junts i construïm plegats. Avui hem donat una mostra més que el vostre vot compta, que la vostra opinió és imprescindible i que teniu dret a dir si esteu a favor o no de les coses que passen en aquest partit. Deixeu-me que faci un incís en aquest discurs. Fixeu-vos, quan nosaltres ens vam plantejar la possibilitat de valorar aquest acord, hi havia la possibilitat de decidir-ho només en el si de l'executiva. Ho podíem haver fet.
no haguéssim fet res que els estatuts no ho haguessin permès. Vam creure que no tocava. Vam creure que havíem de portar aquest acord davant de la nostra militància i poder compartir el debat que, per exemple, hem tingut aquí. Poder escoltar qui està a favor, qui està en contra i per què. Perquè això ens ajudaria, i així ha estat, i estic convençut, a que la decisió que hem pres la prenem amb consciència i la prenem convençuts que estem fent el millor pel país i el millor pel nostre projecte. I això és el que vull traslladar al país amb el nostre projecte, que les coses s'han de discutir, s'han d'explicar i s'han de decidir. El vot és una responsabilitat i un compromís, no és un xec en blanc per decidir d'esquenes a la gent, sinó per decidir amb ells. Per aquest motiu, i perquè a partir de com fas les coses a casa teva projectes la forma en què les vols fer al país, nosaltres, els liberals, podem dir que aquí les opinions compten, que aquí s'escolta, que aquí es discuteix i llavors la majoria marca el camí. I aquesta manera de fer la contraposem al que d'altres opcions fan i defensen. No les critiquem, només les contraposem i que tothom triï. Jo sé quina vull per Andorra. Uns volen fer els seus acords d'amagat, d'esquenes als seus i amb opacitat de cara als electors, buscant l'interès particular. Nosaltres ho fem amb transparència, sense por, i disposats a escoltar i a acceptar les crítiques dels que no ho comparteixen, però sempre des d'un principi democràtic clar. És aquest i no altre el futur que hem de construir pel nostre país, pels nostres joves i fills, i no implica renunciar per res als valors que ha estat i és Andorra. Al contrari, penso sincerament que encara els enfortim més i els representem millor de la manera que nosaltres entenem que ha de funcionar la política i, sobretot, per a quines finalitats entenem que ha de servir la política. Els nostres posicionaments polítics emanen de l'Andorra Manifesto, el nostre manifest liberal que es va aprovar al nostre país fa un any per tots els partits liberals del món i que recull els principis inspiradors del que és el nostre projecte. La nostra visió de progrés humà en un món lliure, respectant drets, llibertats i responsabilitats que garanteixin la pluralitat de les nostres creences i idees, dins de la diversitat que nosaltres entenem com una font de riquesa. Som defensors d'una societat liberal que es basa no només en els drets humans, sinó també en les relacions humanes. Per aquest motiu, perseguim la voluntat de construir oportunitats i progrés per a tothom, amb el compromís de fer front al populisme per defensar la llibertat, ja que el populisme empetiteix les societats i anul·la les persones. Aquests són els fonaments del nostre projecte i no renunciem a ells, són el nostre punt de partida. No ho dubteu, us ho hem dit i ho repetirem fins al dia que ens presentem, presentarem un projecte plenament liberal a les eleccions generals, que ningú en tingui cap dubte. L'acord que avui acabem d'aprovar per permetre llistes conjuntes als territoris que els comitès ho vulguin és un acord estratègic. És un acord que persegueix recollir el vot del canvi i no dividir-lo. Hem fet la lectura del sistema electoral que tenim i és una opció possible per trencar la majoria que tan mal ha fet Andorra. És un acord per desafiar el sistema electoral actual i possiblement també per desafiar l'estratègia parroquialista que DA ha estat capaç de desplegar a totes les parròquies durant els 7 darrers anys. Avui us demano, qui de vosaltres vol 4 anys més de bloqueig? Penseu abans de contestar i analitzeu el que us hem proposat. Cap fred, amplitud de mires, visió política i pensant en allò que li convé al país, no només al nostre projecte. Al país li cal consens, al país li cal diàleg, al país li cal que els polítics tinguem més cintura i més obertura d'esperit de la que hem tingut fins ara. Amigues i amics, hem viscut els darrers 4 anys immersos en un discurs de fals patriotisme elaborat a partir de la divisió,
Divisió entre els bons andorrans, que són aquells que estan al costat del govern i del partit que li dona suport, independentment de com fan les coses i del per què fan les coses. I els mals andorrans, que som aquells que ens qüestionem el per què de les coses. Els que som crítics amb allò que és francament millorable, els que demanem explicacions i aquells que exigim transparència. Es tracta d'un patriotisme malentès que ha confós el país amb ells mateixos. Andorra no és patrimoni d'uns quants. Andorra som tots. I no podem permetre que el populisme es faci catalitzador del nom del nostre país. Tan patriota i tan bon andorrà és el que accepta les coses sense demanar-se el pel què, com aquell que les qüestiona. O és que els senyors de DA són els encarregats de repartir carnets d'andorranitat en funció del nivell de crítica cap al seu projecte? Ja n'hi ha prou d'això. Acabem amb aquest fals patriotisme que només persegueix la crispació i la divisió de la nostra societat andorrana. No defensem la màxima com sí que fan els que volen monopolitzar aquest patriotisme que diu: si no estàs amb mi, estàs contra mi. Els liberals no estem en contra de ningú. Estem a favor d'Andorra i de la seva gent. Nosaltres entenem de forma diferent la manera d'encaixar la crítica. Com l'entenem, de fet? Doncs els liberals pensem: si no estàs d'acord amb mi, explica'm el per què. I si no et puc convèncer, és perquè potser no m'he explicat bé, o perquè potser ens hem equivocat. Demanem-nos també si ens hem equivocat. I sí, cal que ens qüestionem si ens hem equivocat també en les decisions que ja hem pres. Només d'aquesta forma, la propera ocasió ho podrem fer millor. Qüestionar-nos les nostres accions no és un símptoma d'inseguretat, és la manera d'entendre que un no sempre l'encerta en tot. Perquè nosaltres acceptem que no som posseïdors de la veritat absoluta ni de la perfecció. Els liberals sabem que també se'n pot aprendre de l'altre i el més important, si ens n'adonem que estàvem equivocats, diguem-ho, expliquem-ho i admetem-ho sense por, sense mentides, mirant als ulls i donant les gràcies. Jo vull que junts assumim el risc de la imperfecció, perquè el pitjor error és el que es comet quan no es fa res, o quan un mateix pensa que tot ho fa perfecte. Els liberals són persones amb esperit crític, oberts a la confrontació d'idees i a valorar les propostes. Al país li calen canvis reals i profunds, canvis que es van anunciar i no s'han fet, canvis que no s'ha tingut el valor ni d'analitzar ni de proposar, malgrat el que es va prometre. Portem 7 anys en un estat de somnolència. Toca despertar-nos. Ens han fet creure que ho han canviat tot, quan en realitat tot segueix igual. Bé, millor dit, estem bastant pitjor en algunes coses del que estàvem fa 7 anys. Hem de donar les eines a la societat perquè els canvis que ha de fer el país es puguin discutir. I en el cas que sigui el que vol la majoria, tenim la responsabilitat d'assegurar que es puguin implementar. No es pot governar un país d'esquena a la voluntat de la majoria de la societat ni obviant els seus reclams. No queda altre camí. D'altres, després de 30 anys, continuen oposant-se a qualsevol reforma institucional amb el pretext que o va molt lluny o que no és suficient. I la gent d'Andorra què en pensa d'això? Vosaltres què n'opineu? Perquè al final som tots els que hem de decidir, no uns quants. Només escoltant el que vol la majoria de la societat no farem avançar el país. Per fer que el canvi sigui real, i no màrqueting del canvi, cal posar els debats reals sobre la taula. No farem avançar el país dient-li a les dones i als homes d'Andorra allò que només volen escoltar o és fàcil d'acceptar. Hem de parlar, i hem de parlar clar, del que no és agradable, però també existeix. Parlem del que és complicat i difícil o optem per obviar-ho? Jo prefereixo que en parlem perquè la societat andorrana ja és prou madura. Això implica facilitar mitjans perquè la societat prengui el seu propi camí de desenvolupament econòmic, social i cultural, tot assegurant-nos-hi els mitjans perquè puguin sortir-se'n
i decidir. Aquest és el nostre rol com a projecte polític diferent, no tenir por al debat, no evitar les reclamacions de la nostra societat perquè no tenim por a escoltar. Us demano que junts afrontem els grans reptes d'Andorra. El primer repte és aquell que ha de permetre dotar la societat andorrana de les condicions necessàries per créixer. Aquest repte pretén assegurar el desenvolupament econòmic i passa per impulsar i ajudar al sector privat a crear llocs de treball. Els liberals hem de treballar per permetre que aquelles persones que vulguin emprendre, treballar o invertir ho puguin fer amb les mateixes oportunitats. Com ho hem d'assegurar? A partir de 3 pilars. Invertint en el país i les persones, millorant la competitivitat i simplificant serveis i protegint els que assumeixen riscos i contribueixen en el creixement d'aquest país. El nostre projecte ha de defensar la inversió en el país en un doble sentit. En primer lloc, una inversió efectista pensada per apuntalar les infraestructures que al país li calen per recuperar volum turístic. Invertir en la protecció i sostenibilitat del medi ambient com a font de riquesa. Transformar l'agricultura i modernitzar la funció pública i els serveis que n'ofereix. En segon lloc, parlo de persones. Cal una inversió estratègica que consolidi l'estat del benestar per a tots, assegurant la prestació d'una sanitat pública i de qualitat i també una inversió estratègica en educació per invertir en el futur dels nostres joves. La formació i l'excel·lència ha de ser el camí pensat per als joves que construeixen avui el seu demà i que trobin a Andorra les possibilitats laborals per desenvolupar els seus reptes professionals. Hem de creure, de fet nosaltres hi creiem, en el talent dels nostres joves. El nostre projecte invertirà en les persones per qualificar-les i dotar-les de les millors competències possibles, de forma que després es puguin desenvolupar en els àmbits on se sentin realitzats i ser més productius. Amb un objectiu, que assolit aquest grau de realització personal ajudin al país a ser més competitiu. El segon dels pilars és la simplificació de serveis, la competitivitat i la baixa fiscalitat. Reduir les càrregues i les traves que dificulten als inversors, empresaris i emprenedors tirar endavant els seus projectes i també als ciutadans la gestió del seu dia a dia amb l'administració. Una administració pública amiga, que faciliti i acompanyi, ha de substituir el model d'administració que posa traves i duplica processos. Una administració moderna, formada, reconeguda i dignificada. L'administració pública no l'hem de veure ni percebre com un llast pel país, sinó com un dels motors que ens farà ser més competitius. No podem limitar la nostra valoració del sector públic a aspectes quantitatius. El debat no és si tenim o no massa treballadors públics. Hem de posar també a la balança aspectes qualitatius. Cal, però, un canvi de model en l'administració, de la base cap amunt, i un canvi també en la manera en què tots percebem l'administració. Simplificar serveis i tràmits ens ajudarà a ser més competitius i alhora ens permetrà reduir costos, podent mantenir o rebaixant la pressió fiscal. El nostre ha de ser un model de baixa fiscalitat. És essencial per poder continuar sent atractius com a destinació pels sectors econòmics més madurs, com el turisme i el comerç, mantenir el nostre diferencial fiscal. Però hem d'afegir al diferencial fiscal la seguretat jurídica, per poder també captar no només turistes, sinó també inversors. Sense seguretat jurídica no aconseguirem diversificar la nostra economia. Finalment, no podem augmentar la pressió fiscal a la classe mitjana, que és la que més ha patit l'augment dels impostos. Cal reduir i fer l'esforç en la despesa i el dèficit públic i no incórrer en l'afany recaptatori des de l'administració per tapar els dèficits de gestió. El tercer dels pilars és la protecció dels que han cregut en Andorra i l'han fet créixer. Hem d'estar atents a la vulnerabilitat social de la nostra gent gran i d'altres col·lectius sensibles. Els més fràgils sovint no són els primers a buscar ajuda, o bé perquè no saben com demanar-la, o bé perquè no confien en el sistema. Hem d'assegurar un acompanyament social digne a la nostra gent gran i als més vulnerables. El nostre sistema de pensions requereix d'una reforma per fer-lo sostenible i d'una transparència que permeti als cotitzants saber en qualsevol moment l'import de la pensió amb la que podran comptar el dia de la seva jubilació
per poder prendre decisions d'estalvi i també per poder planificar la seva vida d'acord amb la seva jubilació. Invertir en els nostres padrins és agrair, reconèixer i retornar el seu esforç. Per això les pensions han de permetre viure dignament d'acord al cost de la vida. D'altra banda, la responsabilitat de la gestió dels diners públics i de la cobertura social requereix també d'un seguiment i fiscalització que eviti els abusos del sistema que perjudiquen els que més ho necessiten. Malauradament, com a país, no vivim aïllats dels perills que envolten i colpegen el nostre entorn. Invertir en seguretat és invertir també en el benestar de tots. I Andorra s'ha caracteritzat sempre per ser un país on hem viscut tranquils. Fem que això continuï sent possible i no escatimem recursos en seguretat. Amigues i amics, som un projecte que se centra en una classe mitjana treballadora forta, en un entorn de lliure competència on l'Estat garanteixi la seguretat jurídica vetllant pel compliment de la legalitat. Aquesta combinació de factors és la clau de l'èxit del nostre model per garantir un estat del benestar que respongui a les necessitats i les oportunitats de tots els que formem el sistema. Vull acabar demanant-vos generositat, sense que oblideu on estàvem fa 4 anys i el que avui és el nostre projecte. Atureu-vos un moment i penseu en tot el que hem hagut de lluitar per poder decidir entre tots què volem fer, com ho volem fer i amb qui ho volem fer. Som un projecte de persones, no un projecte personalista. Som la suma de moltes voluntats, no la imposició de la voluntat d'un grup. Som la veu de moltes persones, no l'eco de l'establishment polític andorrà. Aquí, cada vot compta per igual i perseguim entre tots un objectiu comú i col·lectiu, el millor per Andorra. Qui busqui altres objectius de caire personal s'equivoca de projecte. Els liberals pensem en el país i pensem en la seva gent. Moltes gràcies i visca Andorra.